Molt, perquè, com a cap de la tropa, sóc jo qui s'ha d'infiltrar les zones perilloses abans que ho faci qualsevol altre. Renoi, em sorprèn tanta valentia. Com ara, quan s'ha d'arreglar un terrat o netejar una xemeneia. Ja m'estranyava. Ara que hi ha un detallet que no m'agrada. No siguis llepafils. Això no us recorda res? Ja n'hi ha prou. No perdem temps. Control mental activat. Ei, no està gens malament, oi? Oh, és perfecte, tia! Gairebé supera l'original! És estrany, això de navegar per dintre de tu mateix. Però vaja, em sembla que ja la veig. Sí, és aquí. Ara un copet. Toc, toc. Perfecte. El dolor també s'està transmetent correctament. Definitiu. És un sàdic i un salvatge. Sergent, nosaltres també volem lluitar a la guerra anticàries. On aneu vestits així? Cucu, m'han dit que volien lluitar i, esclar, jo els hi he deixat uns uniformes de combat. Jo també vull ajudar el sergent. Puc venir amb vosaltres, oi que sí? I com que jo no penso deixar el meu germà tot sol, compteu amb mi també. A més, tal com diuen, com més serem, més riurem, oi? Siguin càries, granotes o aliens, jo, la Natsumi Hinata, els convertiré a tots en salsitxes i mandonguilles de carn picada! Oh, fes el que vulguis. Què, em dones permís, doncs? Tu no correràs perill. Ah, no? Tan segur n'estàs? Sí que ho estic, perquè jo et protegiré. Esclar, perquè el caporal Giroro s'ha jurat a si mateix protegir la Natsumi per davant fins i tot de la seva pròpia vida. I ho ha fet perquè la Natsumi li agrada amb bogeria. L'estima, la desitja. Ho ha fet perquè està disposat a fer el que calgui per ella. La ximpleria més grossa. Està disposat a ballar la rumba si així aconsegueix agafar-li la mà a la seva estimada. El cor li batega amb força quan... D'acord, ja callo, ja callo. Obrim la boca. Obrim la boca! Obrim les portes de la catapulta! Fuyuki Hinata, preparat per sortir! Fuyuki Hinata, preparat, quan vulgueu. El camí està lliure. Tot a punt. Som-hi! Endavant! Anirem amb el carro blindat fins al tercer molar. És la millor opció. Però si ja teníeu aquest vehicle, com és que no l'heu agafat abans? Els hi havia passat per alt, aquest detall. Tira, tira, que s'hi va la mar de bé aquí dins. Això sí que és vida. Estem en territori hostil. No us confieu. Si no fos pel coi de càries, a hores d'ara encara estarien drapant galetes, pastissos, dolços i més. Ai, era broma, no pensava cruspir-m'ho sol. Els tens darrere, sergent. Oh, no! Estem encerclats! Jo m'encarrego de la lliçó magistral! Entra en acció el rebentadents! Entomeu aquesta! Apa! No n'encerta ni una. N'està destrossant totes les dents sanes. No us escapareu! No! Quin crac! No ha fallat ni un sol tret, encara. I tot perquè no pateixi la granotota. S'ha de reconèixer que és un bon amic. Som-hi! Endavant! Molt bé! Ara em toca a mi! Natsumi! 100% d'encert. No està gens malament. Jo puc dir el mateix. Quina canya! Ara em toca a mi. Ai, les orelles! Ai, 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 ai! Això et passa
passa per disparar sense taps a les orelles, Tanoca? Poc després, la tropa arriba al tercer molar, on sospiten que els aliens han instal·lat la base enemiga. Això és el que fan els Cariators? Val la pena rentar-se les dents. No siguis exagerat, home. Jo me'n descuido moltes vegades i encara és l'hora que tingui una invasió d'aquestes. Que estrany. No hi ha enemics a la vista. Potser és que han fugit ja. Atenció, detecto un element estrany. On és? Una mica més avall d'on us trobeu ara. Som-hi, aviam. Vols dir això d'aquí? Exacte. Aviam, toca-ho. Entesos. Ja m'ho pensava, és el nervi. El que sembla, això deu fer mal de debò. Ho fa expressament el molt bèstia. El queixal del costat! És la base enemiga! Oh, no! Ens barren el pas! Rendiu-vos. Qui és? La reina dels Cariators. He post milions d'ous als queixals del meu hoste. Feu el que feu. No podreu eliminar-los tots. Definitivament el vostre intent ha fracassat. És inútil! Us he enviat una càpsula de rescat. S'imposa la retirada, soldats. Té raó. Retirada! Sergent! Deixeu-me aquí, companys! Fugiu sense mi! Però, sergent, no ho puc permetre, senyor! No té cap sentit arriscar la vida de tots per salvar-ne un de sol! És un ordre! Oblideu-vos de mi i sortiu d'aquí ara mateix! Sergent? Anem. Sergent! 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 La veritat és que acabo de quedar com un senyor. No esperava haver d'utilitzar l'arma secreta que em va donar en Kururu per si mai em trobava en una situació així. No sé quins efectes té, però m'hi he d'arriscar. S'ha acabat, Cariators! Sisplau, ajudeu-me! Sisplau, traieu-me d'aquí! Molt bé, jo diria que aquesta distància és bona. La lletra B de Keroro B ve de la paraula bomba. Keroro, mantingues el cap ben alt. Me'n vaig volant! Inasoft. Una fica més i no ho fico. Just a temps. Mira, ja torno a tenir les dents com abans. Vols dir que els caronians sempre us tornen a sortir les dents? Doncs així no sé per què no fèieu explotar la bomba des d'un principi. Inconscients. La bomba és l'últim recurs. Les guerres contra la càries es basen en la lluita cos a cos. És que si no, no és divertit. Exacte, és com un videojoc. Jo no penso tornar a passar per això ni que em matin. D'ara endavant em rentaré les dents cada dia. Au, Ei, què et passa, Natsumi? no ho sé, diria que... em fa mal un queixal. Comença una altra guerra anticàries. Era broma, nois, era broma! Totes les unitats. Ei, no, que no em fa mal, Ei, no! La càries és molt traïdora. Renteu-vos sempre les dents.